Molt bona tarda. Us presento, a molts ja els coneixeu, és l'Eduard Bech, és el director del Museu de l'Empordà de Figueres, i Guillem de Fac és el director de Comunicació i Responsabilitat Social Corporativa i, a més, coordinador de l'estratègia Arts en Salut de l'Institut Català de la Salut. Els hem convidat per parlar de museus i salut. Estem en el cicle de converses sobre museus en temps de la Covid-19 i, com sabeu, hem triat uns temes que pensem que estan molt vinculats a la gestió museística o podrien estar-ho i que, a més, han canviat, han patit molt en aquest context. Volem saber com ho estan vivint i com podem col·laborar amb ells per, en definitiva, doncs, poder ajudar-nos uns als altres. El tema de la salut és obvi que és un dels que més han canviat. Tots sabeu que els museus i les institucions culturals fa temps que estan desenvolupant projectes amb les arts, la salut, etc. D'altra banda, des del Departament de Cultura i Salut estem impulsant un projecte comú entre museus i salut, un projecte que va quedar parat per tot això que ens està passant. I d'altra banda, recentment també l'OMS ha tret un informe en el qual, després d'haver llegit 900 informes diferents, ha conclòs que efectivament les arts, la cultura, milloren la vida, la salut física i mental de les persones. En aquest context, era obvi que volíem parlar d'aquest tema i per això hem convidat a l'Eduard i al Guillem. L'estructura serà la mateixa que hem fet fins ara. Tindreu mitja horeta per conversar. La gent que ens està seguint per canal del YouTube i que han tingut l'amabilitat d'avisar-nos que ja estàvem en directe podran continuar fent missatges pel xat. Nosaltres els recollirem i us farem 10 minutets de preguntes. Vale? O sigui que, Eduard i Guillem, endavant i moltes gràcies per estar amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies, Sònia. Abans de començar, m'agradaria saludar una mica a tota la gent que ens està mirant a través del canal de YouTube de Patrimoni GenCat. Moltíssimes gràcies per seguir-nos i també m'agradaria agrair moltíssim a la Direcció General de Patrimoni la invitació a aquesta conversa amb en Guillem, agrair als museus, a l'Elsa, a la Magda, a la Sònia, a tot el vostre equip, l'organització i felicitar-vos també molt sincerament per l'organització d'aquest any del Dia Internacional dels Museus, perquè tot i l'excepcionalitat ha sigut realment un èxit i molt, molt interessant per a tots els públics. A mi m'agradaria, abans de començar a parlar amb en Guillem, fer una afirmació. M'agradaria dir molt clar i amb majúscules que els museus curen. Els museus no només fan feliç, no només ajuden, no, els museus curen. Ara mateix la Sònia ens avançava una mica a les conclusions d'aquest informe que va publicar l'Organització Mundial de la Salut a finals de l'any passat, a finals del 2019, i on després d'aquest anàlisi doncs arribava a aquesta conclusió, no? Els museus, quan dic museu posem cultura, com que estem en aquest àmbit del museu, doncs dediquem-ho als museus. Els museus curen. Abans de començar, també m'agradaria preguntar-li a en Guillem que, doncs, com està el nostre sector sanitari? Com esteu d'ànims? Com estan els metges, les infermeres, totes les persones que treballen 24 hores al dia, 7 dies a la setmana? Com van els ànims després d'aquests 2 mesos, més de 2 mesos ja, de crisi sanitària? A veure, abans de res, també de fer els agraïments de rigor, trobo que del punt de vista de l'àmbit de la salut, trobem encertadíssim dedicar-li aquest petit espai de xerrada per dialogar sobre aquest diàleg entre museus i salut. No m'extenc aquí, però dono gràcies a tothom, doncs, que m'hagi convidat i tenir l'oportunitat de xerrar amb l'Eduard, que ens coneixem precisament de tenir un projecte embastat i, tal com ha dit la Sònia, doncs, una mica estroncat per la Covid, però que segur que reprendrem. Com veig a la gent del museu, de l'àmbit de la salut, la gent de l'àmbit de la salut, després de lluitar contra aquesta pandèmia, que és un fet extraordinari, vull dir, és una situació d'aquestes que clarament marquen tota una carrera professional, doncs estan esgotats, estan cansats, també estan, però, molt orgullosos, estan reconnectats fins i tot amb el sentit de la seva professió.
i també estan contents d'haver aconseguit aquesta complicitat en part de la societat, aquest reconeixement. I crec que tindrem moltíssimes, no, sensacions i tothom es sentirà de moltes maneres, però el que sí que és cert és que aquesta certa experiència, com deia abans, que marcarà clarament, doncs, les seves carreres i les nostres carreres, com ho és a nivell també familiar i personal. Quan parlem d'introduir la salut en l'àmbit del museu, de fer treballs vinculats amb el benestar, amb la salut, es poden fer diferents tipus d'accions. Hi ha molts exemples al nostre país que podríem explicar. Hi ha molts exemples d'èxit, també altres exemples que no han funcionat, però hauríem de diferenciar una mica el que és arts i salut i el que és arts a la salut, el que és arts in health i arts and health. Ens pots explicar una mica quina és la diferència entre l'un i l'altre? Sí. Jo també, per polemitzar una miqueta i per no fer veure que som amics i que ho tenim tot pasteleado, tu deies, els museus curen. Jo aquí discrep una mica, és a dir, matiso, els museus poden curar, que és diferent. I precisament això entronco amb el que em preguntes. La diferència entre arts i salut o arts en salut o arts en health i arts in health. Jo crec que aquest és un terme fonamental. O sigui, no es tracta només de juxtaposar a l'àmbit de les arts, en aquest cas dels museus, o de la salut, i fer algun tipus d'iniciativa en aquesta línia, doncs, i en poden haver-hi moltíssimes, sinó es tracta d'anar un pas més enllà i de veure com les arts poden imbrincar-se en els diferents processos terapèutics o en les diferents polítiques de salut, que dic terapèutic, però també poden ser sobretot de prevenció i de promoció en l'àmbit de la salut pública. I, per tant, personalment, des de l'ICS, i és un tema, doncs, que jo he donat bastantes voltes i he tingut l'oportunitat de compartir-ho amb bastanta gent, doncs faig aquesta diferència de què ha de ser arts in health o què ha de ser arts en salut. Primera, ha de tenir un objectiu de salut clar. És a dir, molts cops es fan coses, bueno, doncs perquè està bé i perquè algú, no, ens estaria bé, doncs, no ho sé, fer concerts en un hospital o que algú pinti, un artista pinti les parets d'un servei. Això seria, està molt bé, té mèrit, pot tenir un efecte, però no busca un resultat en salut concret. Doncs aquí busquem, no anem a mirar, perquè ens entenguem, gent amb problemes respiratoris, que està fent una rehabilitació respiratòria, anem-la a fer a través de cantar. Gent que té un problema de salut mental com trastorns per estrès posttraumàtic, anem a fer una activitat per aconseguir aquest objectiu de combatre aquest estrès posttraumàtic. I això ho fem en col·laboració amb, evidentment, amb personal mèdic. Per tant, primer punt, objectiu de salut clarament definit. Segon punt, que l'activitat, la intervenció, estigui co-creada amb professionals de l'àmbit de la salut i professionals de l'àmbit de les arts, en aquest cas dels museus, és a dir, zapatero a tus zapatos, és molt llaminer i perillós. Molta gent, no, farem un debat sobre X, hi ha moltes experiències, temes traumàtics, no? Violacions, violència sexual, tothom parlarà, no. Això s'ha de fer amb uns professionals de la salut mental que ho sàpiguen fer. I viceversa, no, anem a fer, portem un museu, que la gent canti. No, això ho ha de fer la gent experta, en aquest cas, doncs, la gestió de l'àmbit museístic. Per tant, la gràcia és enriquir-se de les experiències dels dos tipus de partners. El tercer punt és que estigui avaluat, importantíssim. Moltes d'aquestes coses, moltíssimes de les experiències, no tenen una avaluació robusta. Evidentment, l'avaluació té a veure, en gran part, amb l'objectiu de salut que hem definit al principi. Hem d'anar veient els diferents indicadors que hem anat fixant en el disseny de la intervenció si s'estan acomplint. Per tant, hem de poder avaluar. I quart punt, que és doble, és de retorn o de difusió dels resultats d'aquesta intervenció. És a dir, ha d'haver-hi una publicació científica, perquè tenim resultats que s'hauran fet amb un procediment establert, avaluat, etc. Per tant, el podem publicar dintre dels àmbits humanístics, museològics, etc. I també en els de la salut. I retorn, en molts casos, en la comunitat o en el col·lectiu que hem treballat. Et vaig dir un retorn comunitari, això també és important. Per tant, això són els que marquen la diferència entre arts i arts en, o arts and, o arts in health. Molt bé, sembla que ha quedat molt clar.
Ja hem parlat al començament, ho avançava la Sònia i ara també n'hem fet un esment, no? Que estem treballant en un projecte plegats. A finals de l'any 2018, el Museu Nacional d'Art de Catalunya va oferir un curs sobre introducció a l'Arts in Health, un curs interessantíssim, i d'aquest curs, que va estar organitzat pel Museu Nacional d'Art de Catalunya, per Valle, per la Arts in Health International Foundation de Barcelona, hi havia altres partners. Aquest curs em va sortir una mica la idea de fer una prova pilot a través de la xarxa de museus d'art de Catalunya i quan vàrem fer la proposta, de seguida el Servei de Museus de la Generalitat es va posar a treballar per poder seure en una mateixa taula l'àmbit de la salut, l'àmbit sanitari, l'àmbit dels museus, museus institucions que ja estaven treballant en aquest àmbit de la salut per començar a dibuixar quin podria ser un marc de referència i començar a treballar amb aquestes proves pilot. En aquesta prova pilot hi ha tres museus, el Museu de Cardedeu, el Museu d'Art de Cerdanyola i el Museu de l'Empordà de Figueres. I això seria en l'àmbit de museus, no? de la prova pilot, i llavors treballem amb l'Institut Català de la Salut i el Servei de Museus de Catalunya. Des de l'Institut Català de la Salut us vau posar en contacte amb diferents centres d'atenció primària d'aquestes tres ciutats que comentàvem, amb gent, amb professionals que ja tenien una sensibilitat, que ja coneixien el projecte, que ja sabien quins eren aquests valors afegits, no? Aquest valor que té l'ARS a la salut, i vàrem començar a definir. En primer lloc, vàrem començar a definir quin era l'objectiu de salut que volíem tractar, amb quines persones treballaríem des del museu, i també el que vàrem voler va ser definir els grups de treball. Grups de treball per part del museu, sobretot, implicant-hi serveis educatius, implicant-hi direccions, implicant-hi quanta més gent millor. I just amb la crisi de la Covid havíem de començar ja a dissenyar aquestes activitats. També parlaves fa un moment del tema de l'avaluació, de la importància d'aquesta avaluació, i m'agradaria que ens expliquessis una mica metodologies d'avaluació que s'aplicaran per a l'avaluació d'aquestes proves pilot. Aquest és un tema apassionant i que també faig una miqueta de prèvia, en el sentit de que també per l'audiència, que no sé quina és, no? Vull dir que no sé el perfil exactament que tinc. Professionals de museus, la majoria, si no estudiants. Sí, però vull dir, no sé fins a quin punt estan familiaritzats amb el tema de l'Arts in Health o si, perquè sigui, no? Sí que em consta que hi ha gent que en segueix, que està bastant avasada. Per tant, si el que dic, perdoneu-me, si el que dic, doncs potser és una mica reiteratiu. La prèvia que jo faria és que l'apassionant d'aquest moment és que tot està per fer, en el sentit de que és una disciplina que fa molts anys que s'arrossega, no? Però que jo crec que estem en un moment de transició de l'Arts in Health a l'Arts in Health. I, per tant, l'apassionant de tot això és que una mica, com deia Machado, se hace camino al andar. És a dir, estem definint a mida que ens anem trobant diferents situacions. Per exemple, evidentment, l'avaluació, hi ha diferents tipus, hi ha la qualitativa i la quantitativa, i a mi em surt, si parlo des del punt de vista del català de la salut, jo el que miraré és, un, si aconsegueixo l'objectiu en salut de forma satisfactòria, primer punt. Dos, si l'assoliment d'aquest objectiu de salut és més cost efectiu que altres alternatives, això és una cosa que sempre s'ha de mirar. Potser aquí fem el gran muntatge i dius, no, si això funciona, però ens estem aquí, se'ns en va l'olla. Vull dir, com tot ha de ser sostenible. Però la gràcia d'això és que també des de l'àmbit de la salut no només és aquest tipus d'indicadors més quantitatius, més claus, sinó que puc anar a buscar altres elements que els estem justament definint ara també dintre dels partners d'aquest grup de treball, a l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Doncs estem mirant també altres àmbits com, per exemple, tota la dimensió comunitària de la salut. És un tema que ens interessa molt, no? És a dir, aconsegueixo aquest resultat de salut, però a més tinc altres aspectes que puc quantificar
puc fixar indicadors i que a mi em serveixen. Per exemple, implicació en comunitats determinades, permanència d'aquest vincle més enllà del programa. Hi ha una sèrie d'indicadors, és a dir, qualsevol cosa que nosaltres... És la gran gràcia de l'avaluació. O sigui, la gran gràcia, si tu vols, la gran trampa, però també la gran virtut. És a dir, que els indicadors els poses tu. És a dir, en funció del que tu vulguis assolir, per tant, és molt important la paraula de definició, tu definiràs uns indicadors. Per tant, l'avaluació simplement és el grau que tens de compliment d'aquests objectius que t'has fixat. I com deia, n'hi ha des de l'àmbit de la salut, estrictament d'objectiu de salut, però en poden haver-hi d'altres, objectius secundaris, no tan vinculats amb la patologia en concret, i que a més ens interessarà molt, perquè sabem que la recuperació d'una persona no només és... O sigui, no és una ciència, no són matemàtiques la salut. I sabem que hi ha molts components socials, comunitaris, que ens afecten a la salut. La prova de tenir ara amb el confinament, no només la solitud, perquè aquí la gràcia del confinament és que tenim dues situacions completament, resumint completament, diametralment oposades, no? Que tens la gent que s'ha trobat en extrema solitud i, no s'ha, i ha hagut de gestionar la seva solitud, i gent al revés, per exemple, famílies que han hagut de gestionar el teletreball, sense les escoles, els nens, treballar, que això ha provocat unes ansietats, etc. No? Aleshores, clarament, hi ha elements de la comunitat, de l'entorn, que ens afecten. Hem de ser capaços de poder fixar indicadors que ens permetin avaluar això. I després, de l'àmbit dels museus, exactament el mateix. Què és important per nosaltres haver fet aquest tipus d'accions? No? Una dimensió comunitària, una formació continuada dels nostres professionals, un millor sentit del paper del museu a la societat, un allargament substancial de la nostra missió de servei públic. Això és l'apassionant. Sí, ara, precisament, en la conversa anterior que tractava d'educació, es parlava de que possiblement una de les necessitats que hi hauria en l'educació en els museus seria la de pensar en projectes a llarg termini, projectes educatius amb centres educatius que tinguin una relació a llarg termini amb el museu. Una mica l'Arts Health i els projectes que estem definint ara mateix van en aquesta línia, no? Amb un projecte a llarg termini, avaluar, corregir i tornar a aprovar, no? Una mica seria aquesta. Sí, sí. Nosaltres ara feia referència abans al on va néixer una miqueta, on va néixer tot, no? Que va ser en aquest curs que es va fer al MNAC amb la Fundació Arts Health International i aquí he d'agrair doncs, al Pepe, no? El Pepe Serra, doncs, que de seguida va veure això, no? Aquesta dimensió, aquesta oportunitat. I me'n recordo doncs, que quan li vaig anar a presentar, no? Una mica, escolta'm, tinc una idea, li dic, escolta'm, Pepe, és que estic aquí, tinc a plantejar la tercera o la quarta gran revolució del món dels museus. I la primera seria doncs, que algú diu, escolti, aquí hi ha alguna cosa que hem de protegir i aleshores la protegim i és quan sorgeix, no?, la idea del museu. Després es diu, no, escolti, és que nosaltres no som un magatzem, no som un arxiu, sinó que anem molt més enllà. És quan comença a sortir tota la didàctica, tota la funció aquesta, no?, educativa, serveis educatius, etc. La tercera és aquesta, és a dir, estirant aquest fil, dius, no, és que no només ens hem de limitar en aquest àmbit, sinó que podem ser molt més transversals. La funció del museu pot ser molt més transversal. I amb aquesta separació estúpida de ciències i lletres, l'àmbit de la salut queda com si, no, típic, no, jo soy de letres. No, és que nosaltres també podem dir alguna cosa en l'àmbit de la salut, una cosa molt significativa. I això, la gràcia de tot plegat, és que s'han fet dos processos paral·lels dintre de l'àmbit de la salut i de l'àmbit de la cultura, de l'àmbit de les arts, l'àmbit dels museus. No? És a dir, tot un enfoc de l'àmbit de la salut molt cientificista, que la hiperespecialització, la medicalització, bé, aquest estil molt més centrat en l'hospital, en el gran especialista, ara s'està veient, també per diverses coses, que té un límit. I que si no agafes un plantejament més integral, més comunitari, més col·lectiu, que tot és més fàcil, no és tan senzill com donar una pastilleta o operar el problema que tens. Algunes coses sí, però moltes altres veiem que no. Veiem claríssimament, només cal veure el gradient social, econòmic i educatiu de les malalties. I això ho veiem claríssimament. Si ets més pobre, estàs més malalt, et mors abans. Per tant, a mesura que l'àmbit de la salut mou el focus
del tractament, és a dir, un cop estàs malalt, sinó cap a la prevenció de que no estiguis malalt, una cosa que sembla òbvia, però tot el sistema sanitari està orientat per quan et poses malalt, totes aquestes estratègies d'abordatge més comunitari, més integral en la persona inserida en la comunitat, tenen més valor. I aquí és on hi ha el punt dolç, perquè els museus, si tenen la capacitat de reinventar-se i de saber quin és el seu paper, poden jugar un gran, gran, gran paper. He llegit bastantes entrevistes amb directores i directors de museus de casa nostra i la majoria coincideixen en afirmar que aquesta crisi el que ha de fer i el que ha de provocar és que el museu sigui un espai segur i un espai per al benestar. Per tant, introduir totes aquestes estratègies i totes aquestes accions vinculades tant a Margin Health com a Margin Health doncs és també una oportunitat a tenir en compte. No? Abans explicàvem el projecte en el qual estem treballant, que veurem quan podrem tornar a reprendre. No? Suposo que no tenim dates possibles encara en aquest moment en el qual estem. No? I, hem de veure com funcionen aquestes fases i com tornem en aquesta nova normalitat. No. No tenim dades i les previsions que tinc no són massa allò que diuen halagüenyes, en concret per al nostre projecte. És a dir, perquè les activitats grupals comunitàries són les que clarament aniran més tard. No? És a dir, a més aquí per calendari tenim la incògnita del rebrot del rebrot de la tardor, que és una incògnita no de que passi, sí, perquè passarà segur, sinó de quin nivell de rebrot tindrem. Si és assumible o no, si no. Hi ha molts factors. Per tant, això no ho sabem. Però com sí que... Perdó. No, digues. No. Precisament el que volia dir és que sabem que hi haurà aquest rebrot i veurem en quina... Això tindrà unes repercussions, evidentment, també pels equips sanitaris. I en aquí el que voldria preguntar-te és què podem fer els museus per vosaltres? O sigui, com us podem ajudar, com podem ser útils per la comunitat sanitària? Sí, de fet, relacionant les dues coses, no? La pregunta i el que dèiem abans, dius, clar, nosaltres ens hem quedat tots una mica, ara això ens ha estroncat tota la línia que estàvem treballant i la primera sensació que vam tenir va dir, ostres, realment ara amb la que està caient no estarem per frivolitats de fer coses d'arts i de cultura i de museus. Però de seguida vam dir, no, és que és a l'inrevés. És que realment si tu ets útil, en una situació excepcional, tu has de trobar la forma sempre de ser útil, que és la que em preguntes, com us podem ajudar? I de seguida vam veure, no, és que potser ara més que mai els museus també poden jugar un paper. No? Però nosaltres, per exemple, un dels temes, que això és una primícia que no l'hauria de dir massa perquè no la sap ni la meitat de... No ho explicarem, no pateixis. No, això és entre tu i jo, no? Sí. Un dels tres que no sap ni la meitat de la gent que hauria de saber, però és igual. Una de les coses que ens interessa molt, i enllaçant amb la primera pregunta que em vas fer, és l'estat emocional dels professionals de la salut. Estan tocats, clarament, i tens situació de que quan tu estàs, l'altre dia ho deia també un psiquiatre de Sant Pau, no? Que tot i no sé, també ho va dir molt bé, diu, quan tu estàs molt tensionat passant una maroma per un precipici, és un professional gestionant la crisi, tu estàs concentrat i estàs bé. El problema és quan ja l'has passat, que és que et ve tot. No? I nosaltres estratègicament sí que estem molt, molt, molt preocupats per aquesta segona onada, no de rebrots, sinó de la situació i emocional dels nostres professionals. No? Doncs, per tant, estem treballant també en com podem anticipar i treballar-ho. I precisament en aquest àmbit, en l'àmbit de la recuperació emocional, és on hem començat a plantejar un projecte que, de fet, us l'hem de presentar formalment a tothom i en concret doncs, al Servei de Museus i compto en que un dels primers candidats serà el Museu de l'Empordà, aprofito ara per fer-te la traça. De precisament això, no? li diem recuperar-t, no? O sigui, de recupera't, recuperar-t, i és fer un programa, una intervenció centrada en professionals sanitaris en primera instància, tot i que després el podem extendre a la ciutadania, que sigui precisament treballar amb un entorn segur, com dèiem al principi, neutral, no connotat,
estratègies que li permetin a aquest professional autogestionar la seva, el seu estat emocional, amb unes intervencions, amb unes activitats que seran autodirigides, és a dir, que es puguin fer de forma individual perquè tindrem aquesta limitació grupal i que ens permetin activar, que això és l'important, és a dir, els museus, dintre del paradigma de la salut comunitària, això no ho hem dit, es parla dels actius comunitaris de salut, no? Que són tots aquells elements de la comunitat que poden jugar un paper en la salut dels individus. Aleshores, d'aquí ve la reflexió, entendre que els museus poden ser un actiu de salut. Però perquè ho siguin, s'ha de fer d'unes determinades maneres, com el que hem dit abans molt ràpid. No? Doncs en aquest cas és com podem activar els museus en aquesta mal anomenada nova normalitat, perquè és un nom una miqueta inquietant per tots, no? Però dir, amb la fase que s'obre a partir d'ara, els museus tenen un paper? Jo diré sí. Com a Institut Català de la Salut, creiem i estem convençuts que sí. I en concret tenim molt avançat un projecte que, de fet, també doncs, es fa amb la Arsenal International Foundation, no? Doncs de anem a moure-ho perquè això sigui possible i que el destinatari sigui, com deia, primer doncs, aquest professional sanitari doncs, que ha estat sotmès a aquestes altíssimes estímuls d'estrès. Com comentàvem abans, també la majoria de la nostra audiència són professionals que es dediquen a l'àmbit dels museus i espero que amb aquesta conversa doncs, hi hagi algú que vegi també oportunitats. Com ho han de fer? Què han de fer aquestes directores, directors, aquests tècnics que vulguin desenvolupar un projecte d'aquestes característiques? Quin seria el primer pas? Una pregunta, però sempre al final. Les preguntes complicades venen al final. Què han de fer? A veure, jo crec que el primer que han de fer és una reflexió estratègica de tenir clar quina és la seva missió. O sigui, jo crec que un museu, jo per qui no em tinc ubicat, tota la meva vida m'he dedicat al món de la gestió cultural i del tot, però museus durant molt de temps aquí a l'estranger. I per accident, doncs ja fa 5 o 6 anys vaig a Terramunt de la Salut. Per tant, comprenc bastant bé els dos àmbits. Jo crec que l'essencial sempre tot ha de passar per la missió de la institució. Jo crec que s'ha de tenir molt clar. S'ha de tenir molt clar a partir de quins objectius es volen tenir i això és el primer. Després s'ha d'identificar un partner de l'àmbit de la salut, com deia al principi. No és una cosa, sisplau, no comenceu a muntar històries. Identifiqueu un partner. Sempre teniu, tots els museus, teniu un centre d'atenció primària en el vostre àmbit d'influència, sempre, si no un gran hospital, depèn, i aquí estarà, no? Si us aneu a un tema més terapèutic, anireu a un hospital, si no un tema més de prevenció, més de comunitat, anirem a un tema del centre d'atenció primària. Demaneu ajuda, jo crec que justament ara tenim, sí que vull dir-ho, la gran sort, i ara no vull ser catalanet, però crec que Catalunya està en una situació d'excepcionalitat a nivell mundial, conec bastant la situació de l'Arts en Salut a nivell mundial, perquè crec que està bastant alineada ara, hi ha una complicitat bastant forta entre, i això és, i la prova és aquesta activitat d'ara, entre el servei de museus, en aquest cas de museus, però en general el món cultural, però museus específicament, i l'àmbit de la salut. No tot, l'Institut Català de la Salut, com a mínim, mentre hi hagi l'equip directiu que hi som ara, ho tenim molt clar, i aleshores ara demaneu ajuda al servei de museus, no? I ells això ho tenen preparat, i trobarem la manera de primer identificar, tenir clar, clarificar quin tipus de programa, quina necessitat en salut és necessària per aquest partner que anem a buscar i a partir d'aquí començar a treballar. No és fàcil i sobretot perquè són nous aprenentatges, nous perfils professionals. Això sempre ho explico, com deia abans amb el del Pepe, és a dir, realment és la revolució en el seu moment, en que no hi ha hagut màsters, que no hi ha hagut històries amb tot el tema de la didàctica de museus. Això és bastant similar, és a dir, seran necessaris noves formacions. De fet, ara estem treballant amb la Pompeu, la Universitat Pompeu Fabra, de fer una oferta formativa de postgrau d'aquest nivell. O sigui, s'ha de fer tot, no? I jo crec que és un moment apassionant per des de l'àmbit dels museus i de l'àmbit professional dels museus explorar aquest camí, perquè, a més, com deia, té molta continuïtat amb l'àmbit, amb els museus que vulguin tenir aquesta vocació de servei públic. Totalment, i fer d'un dels fonaments al tema de la inclusió, no? Dintre del museu i fer realment el museu social. Aquestes són realment accions que ens poden definir i ens poden identificar molt bé en aquesta línia de museus. Temps, no, Sònia? Sí, esteu fora, o sigui, esteu dintre, però he de fer-vos alguna pregunta. Vale? Guillem, tu ens deies, si hi ha algun museu que li interessa fer aquestes coses,
vigileu perquè no és fàcil, són poblacions o són col·lectius que pot, amb un risc, no? Ens podem equivocar i amb la millor de les intencions intentar fer-ho bé i no fer-ho bé, no? Per tant, ho hem de fer de la mà de la salut. Però també sabem que ara esteu vivint moments complicats. És difícil que ara us diguem ajudeu-nos a fer això perquè teniu altres prioritats. Però, en canvi, ens has obert l'altra porta que ens deies hi ha un projecte que te l'explico a tu, Eduard, entre nosaltres. Explica'ns una miqueta més, si us plau. Ah, l'has escoltat tu també. Era per l'Eduard, no? Estava amagada. Estava en mute, però estava amagada i estava escoltant. No s'estan enganyant. No, anava en aquesta línia. O sigui, en aquest cas és atípic perquè tenim un condicionant. Jo crec que aquest és un dels principals reptes que tenim ara amb el problema concret d'aquesta patologia o aquest problema, és la transmissió comunitària del virus. Per tant, no pots fer accions en les quals el museu és especialment potent, que és activitats de dinàmica grupal. Jo crec que això és el principal problema que tenim. I jo soc conscient que aquí anem una mica contra natura de l'esperit d'esperit o d'expertesa que també estem, dinàmica de grups, etc. Per tant, hem anat a buscar aquesta experiència grupal. El que fem és entendre el museu com un espai neutral i segur, però professional. Aleshores, el que proposem és primer que se'ls proposen unes tres obres de la col·lecció. Per tant, això fa que l'activitat tingui una estructura comuna amb uns indicadors, etc, etc, comú, però que es pugui adaptar a qualsevol tipus de museu. I que aleshores es seleccionin tres obres del fons, perquè tot ha d'anar lligat al fons de la col·lecció i tot ha d'anar sentit, insisteixo, tot i que em poso en el vostre àmbit, també era el meu abans, per tant, és important lligar-ho a la col·lecció, és important lligar-ho a la missió. Aquestes tres obres ens permeten tenir que la persona tingui uns 10 minuts per situar-se, és a dir, per transició, ens diuen molts professionals de salut mental, és a dir, surts de l'àmbit exterior a l'àmbit dintre del museu, per tant, t'has de trobar amb tu mateix, t'has de reconnectar, t'has de centrar. Després, un cop hagis triat aquesta obra, et proposen diferents tipus d'activitats, no? Molt centrades en la concentració i en el que es diu de la disassociació de la font de conflictes. En aquest cas és l'àmbit professional. La ciutadania pot ser l'àmbit personal o pot ser la font de situació d'ansietat, de depressió o d'estímul. Aleshores, es fan diferents activitats relacionades amb associacions verbal, paraules que et suscita, associacions musicals, continuïtat de la història, també hi ha un tema de dibuix, també hi ha un tema de reflexió. Bueno, hi ha diferents accions que, de forma completament autoguiada, la persona pot fer. Se li entrega un quadern físic, això és important també, doncs, perquè hi ha una vinculació amb l'activitat, i aquest quadern físic serà on la persona haurà de fer una sèrie d'activitats en aquest quadern que després es podrà endur a casa i també podrà continuar-les. Aleshores, la idea és que hi hagi un quadern que pot ser el mateix per tots els museus, però que, evidentment, el contingut doncs, vagi canviant. Aleshores, això ara, doncs, la idea és, hem d'acabar de lligar, no?, amb la Fundació, que farà una primera aportació econòmica doncs, per poder fer això possible. I hem d'acabar de lligar, però realment el tema ara és que no és teatre, vull dir, està encara molt a les beceroles, però la intenció és aquesta, no? Perquè és el que també ha fet la crisi, és com ràpidament, en una situació d'emergència, t'has de reinventar i has de poder trobar solucions. No? Llavors, aquesta és la que hem trobat i creiem que per poc que surti bé, permetria, un cop haguéssim començat amb uns primers museus, permetria poder ampliar de forma bastant notable i autònoma, que cada museu pogués entre cometes tirar mines. És una cosa molt ràpida. El que deia Sònia és importantíssim. Hi ha exemples avaluats d'experiències amb molta bona voluntat, de que s'han... Només han volgut fer alguna cosa, ho he mencionat també ràpidament, doncs, el cas típic, no? Violència sexual amb les dones, doncs, han d'anar a unes teràpies de grup i la gent deia, oh, que bonic, i la gent es va obrir molt i em van dir les seves coses i va ser... Vamos, hem sortit tots plorant, va ser molt catàrtic. Sí, però després això es va avaluar i al cap de 6 mesos vas veure que més del 50% de les participants havien tingut una recaiguda greu de la seva situació. Perquè si tu fas una activitat que no està supervisada, que no està dissenyada, que no està, sobretot, assegures aquesta continuïtat assistencial, diem nosaltres, és pitjor el remei que l'enfermetat. Millor no facis res. Per tant, pot ser molt contraproduent perquè estem parlant de salut. I aleshores, és el que deia abans, zapateros tus zapatos.
és assegurar-te que al centre d'atenció primària aquesta persona li pot donar continuïtat. Que tu saps, nosaltres tenim tota la gent filiada. O sigui, el nostre metge metgessa de capçalera, el nostre infermer infermera de capçalera ens té perfectament identificats. Cada metge infermera té un contingent, un cupo de 1.500, 2.000, 2.500 persones que són el seu contingent. El coneix i sap perfectament com està. El nostre metge al cap sap perfectament què ens passa. Aleshores, ens hem d'assegurar que després estigui informat que estem fent aquesta acció i que li podem donar continuïtat. Perquè, si no, se'ns pot produir situacions complicades. Jo volia, perdona, Sònia, res molt, molt ràpid, que a casa nostra sí que estem començant amb aquestes proves pilot, però a Arzinger hi ha experiències d'èxit que es poden trobar fàcilment per internet. Una seria la del Council of Arts d'Anglaterra, per exemple, on hi ha ja els informes i es poden llegir els informes per tenir més informació, per tenir aquests inputs, aquestes avaluacions i els resultats. I aquí varen participar des del British Museum, els museus de Manchester, els museus de Liverpool, i que hi ha molta informació. Més no, moltes gràcies, Eduard. Tens tota la raó. També a la web del Servei de Museus, els museus que estiguin interessats, hi ha un apartat on hem recollit els documents bàsics per una mica posar-se al dia en aquests temes. Bueno, em sembla que hem d'anar acabant. Us demanaria una idea, un missatge a cadascun dels dos que us hagi suggerit aquesta conversa o que voleu deixar més clara, més evident per tots els que ens estan seguint? Jo ho tinc claríssim. Els museus poden curar. Molt bé. Guillem? Jo crec que simplement és un tema de motivació, de dir que si... que és una gran oportunitat de desenvolupament professional i una gran oportunitat dels museus, que com sempre estan en crisi, és el típic sempre de la crisi aquesta dels museus, que no és una és l'altra, però és una gran oportunitat per reinventar-se i per reconnectar amb la seva funció social. Però que per fer-ho s'ha de fer sempre de la mà d'institucions de salut i amb la formació correcta per poder-ho fer. Diríeu que d'aquesta crisi podem treure quelcom positiu en aquest sentit? Podem... Ara vaig a dir la típica frase que fa molta ràbia, no? Que és, i a més no ho he comprovat mai, i com a llicenciat en Humanitat ho hauria d'haver fet, que és crisi en grec vol dir oportunitat. No? Fa molta ràbia. Com aquella d'emissor, receptor, doncs igual. Però és així, clarament. O sigui, això s'han tancat unes portes, s'han obert unes altres. També és veritat que la crisi t'enganxa d'una manera i com t'enganxa t'ho magnifica. És a dir, si tu no estàs preparat, quan et ve la crisi et mata. I tenim àmbits, desgraciadament, doncs, com puc dir, no? De l'àmbit, per exemple, doncs, de les residències, tercera edat, geriàtriques, com a societat no estaven preparades, i hem patit. I, en canvi, hi havia altres àmbits, com a sanitari, que estava preparat i hem pogut aguantar. Nosaltres, en el cas concret nostre, Eduard i Sònia, nosaltres, hi havia una xarxa que et permet, quan hi ha una crisi, pum, ràpidament gestionar una solució i és una oportunitat. Sí, perquè ja havíem treballat abans, ja havíem sembrat i, per tant, ja hi ha una relació. Per tant, sí, és una oportunitat si estàs preparat. Si no estàs preparat, et pot enfonsar. Jo, evidentment, hi trobo una oportunitat. Abans de començar la conversa, ho parlàvem amb la Sònia, també, que en les converses anteriors s'analitzava coses que ja estaven molt implementades en els museus, com canviarien a partir del Covid o d'aquesta crisi sanitària. I, en canvi, amb aquesta conversa estem obrint noves oportunitats que en un futur es poden desenvolupar molt. No? Però realment l'oportunitat la tenim. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Eduard. Moltes gràcies, Guillem. I, com diu la Laia Burfau, salut i museus. Gràcies per acompanyar-nos i amb la resta doncs, ens veiem d'aquí un quart d'hora per parlar de museus i inclusió. Amb aquesta xerrada donarem per tancat aquest cicle i les activitats del Dia Internacional dels Museus, que vam començar dissabte i acabem dimecres. Vale? O sigui que ens veiem d'aquí una estona. Moltes gràcies a tots. Fins ara. Gràcies.